Els membres del Centre de Dia de l'Hospital Psiquiàtric de Salut Mental han visitat avui divendres la televisió del Berguedà, on han pogut conèixer com es fa possible aquest canal de televisió local que va néixer l'any 1991. Per la coronació de la Mare de Déu de Queralt. Els usuaris del centre de dia han preguntat per la manera de funcionar de la televisió, el seu finançament, que és única i exclusivament per la publicitat, i altres aspectes com les emissions en directe de la Batum, els plens de l'Ajuntament i els reportatges. També han encoratjat el director del canal i la resta de personal a seguir endavant amb la televisió, que fa possible que les distàncies de l'Alt i el Baix Berguedà siguin més curtes, gràcies a la programació setmanal que parla des del poble més petit a la ciutat més gran de la comarca. El centre de dia de l'Hospital Psiquiàtric de Salut Mental dona suport a les persones afectades per algun tipus de problema relacionat amb la salut mental.